Jo soc tutora de residents d'infermeria, de família comunitària. Això ho faig des de fa 3 anys, és a dir, que sóc una mica nova. La veritat és que és una tasca molt bonica. Doncs la meva tasca, bàsicament, és l'acompanyament del resident durant la seva residència. Què vol dir això? Doncs que jo l'acompanyo, és a dir, que jo l'ajudo. Intento donar-li les eines per ser un professional especialista. I a més, doncs, l'acompanyo en totes les seves rotacions. Quan no estan aquí, doncs, fem trucades, parlem amb ells, és a dir, la Maria doncs, s'anirà a l'hospital, doncs, bueno, però ens veiem a les guàrdies, ens veiem quan fem les sessions, és a dir, de formació, per intentar doncs, que elles tinguin una formació com cal. En enfermería existen varias especialidades y yo estoy haciendo la de familiar y comunitaria, que sería la que correspondería con atención primaria. Al lado de Laura pues se utiliza mucho ahora mismo la consulta telefónica, pero también las presenciales, lo mismo que dijo mi tutora, la prevención y la promoción de la salud. En el caso del paciente diabético es muy necesario. Què m'aporta? Pues estar actualitzada en tot moment, perquè tens una persona que està al teu costat, que es fixa en el que fas, i llavors no pots estar en cap moment, et pots desactualitzar, sempre estàs al dia. I a més tens una companya que és molt competent, que ha passat uns exàmens i que té molts coneixements.